Estem molt contents d'haver rebut aquesta distinció Severo Ochoa. És la primera vegada que com a institut renovem aquest guardó i ens fa molta il·lusió perquè en aquest projecte hem apostat per primera vegada per el tema de la digitalització de tots els processos químics que hi ha a l'institut, així com per la sostenibilitat i la circularitat, i això el que farà és que donem un gran pas cap a aquest impacte que busquem a la societat y a la industria. Este reconocimiento de Severo Ochoa viene a consolidar la posición del ICIC como líder de la química española y también una posición muy destacada en el entorno internacional. Para nosotros es un espaldarazo a la labor realizada de los últimos años y también viene a reconocer nuestra apuesta por un grupo de gente que combina la experiencia y la juventud. El hecho de que esta apuesta, que es arriesgada y ha sido reconocida, es también una garantía de éxito en el futuro. Bé, doncs avui estem molt contents perquè és el tercer cop que tenim aquesta acreditació, la Severo Ochoa, en un centre d'excel·lència en recerca química com és l'ICIC, i aquesta acreditació ens permetrà seguir atraient el talent entre els més joves, seguir fent recerca d'excel·lència i sobretot seguir divulgant la recerca que fem aquí a l'Institut entre el territori i que aquesta recerca tingui un impacte sobre la societat.